Ana Busto Marruego, des de 2011 cap del Servei de Suport Tècnic i Inventaris del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. És llicenciada en Documentació i Informació, Història de l'Art i Comunicació Audiovisual. Coordinadora i responsable dels projectes de cooperació europea, Link Heritage, Europeana Photography i IAM, Atena Plus, Europeana Foods and Drink, i membre associat dels projectes Riches i Cívic Epistemology. Bueno. Voldria agrair a tots els membres del grup de fotografia la feina realitzada i la generositat en compartir-la. També a la direcció del museu, l'organització de la jornada i que ens haureu convidat. Començarem per explicar què farem el nostre servei i quina és la nostra funció. Com veieu, consisteix en l'elaboració i manteniment dels inventaris del patrimoni cultural, en la gestió dels registres dels béns culturals, i el que parla del patrimoni, la coordinació dels sistemes d'informació del patrimoni, l'anàlisi i aplicació de normes i estàndards internacionals i la gestió de projectes europeus. Els nostres objectius en matèria de documentació de museus es poden sintetitzar en la normalització de la documentació de les col·leccions, augmentar la seva qualitat, completar la seva digitalització i facilitar la seva accessibilitat i interoperabilitat. La jornada d'avui és la tercera, com ens explica en la Sílvia, d'una sèrie dedicada a la fotografia que se centra en l'ús de vocabularis com aquests són una tesa fonamental per a la difusió. Al llarg del matí es parlaran dels diferents aspectes de la seva aplicació. Per la meva banda, us parlaré d'un dels vocabularis de la tesa dels instituts, el que d'arros va i arquitectura. En els darrers anys, gairebé tot ha variat la globalització i més concretament internet ens ha portat amb dos canvis. En aquest escenari, els museus han de gestionar la documentació de les seves col·leccions en un món cada vegada més interconnectat. S'enfronten amb una evolució constant de les expectatives dels usuaris respecte a l'accés a la informació i la interacció amb els continguts. És en aquest context que el paper i la importància de les normes, la documentació ha augmentat i s'ha convertit en essencial. Per què són tan importants aquestes normes? Quins beneficis de que ens aporten? Les normes es conserven com un referent i criteri d'aplicació que s'adrecen de millor. Permeten compartir experiències, coneixement i crear pautes de millors pràctiques. Els principals beneficis són l'augment de la qualitat de la documentació, la reducció del risc, donar suport a la col·laboració dins i entre els sectors, crear les condicions de sostenibilitat condicions de sostenibilitat i fomentar el foment de l'innovació. Existeixen molts tipus d'estàndards per a la gestió de la informació de les col·leccions. Les normes permeten indexar, organitzar, recuperar i intercanviar les dades de manera efectiva i coherent. Els principals tipus es poden agrupar en normes sobre metadades, vocabulari i regles de catalogació. Un altre factor important és que la documentació, la manera en què documentem, està canviant. Hem passat de descriure, dic com és l'objecte, a descriure i contextualitzar. Però el repte més gran a què ens enfrontem en aquest inici del segle és l'obertura i la vinculació de les dades en un món global i multimundial, que coneixem com el d'interpretació de l'altre. En el context de la web semàntica, es creu per desenvolupar tota la seva potencialitat. Podem de treballar amb les ontologies. Podem definir una ontologia com un conjunt de conceptes i n'han de determinar unit per les ciències lògiques. La terminologia es compon de dues dimensions, la conceptual i la lingüística. L'ontologia és capaç de treballar en aquestes dues dimensions, la qual cosa li permet una major comprensió global de la llei de coneixement i una descripció
més precisió de les col·leccions. També permet millorar les funcionalitats de cerca utilitzant tant les relacions lingüístiques entre els termes com les propietats lògiques de les relacions formals entre conceptes. En la imatge que tenim a la pantalla és un esquema del resultat d'obertura en un tipus de data dels vocabularis que realitza els altres instituts. Com sabeu, són els altres d'arquitectures, que el president que és el vocabulari de vocabulari de nom geogràfic, el volant, que és el de nom de persones, i el cuna, que és el de nom de béns patrimonials. Com veieu, entre tots ells estan interconnectats, el seu torn, per exemple, en el cas del que era l'usat d'arquitectura, es relaciona amb les versions de traduccions al polonès, al espanyol i al final. Aquest és un torn que no està connectat amb la resta, amb els llocs que han de tenir i tenen les dades d'aquests. Per altra cantó, veieu el cona com es connecta amb l'Arxiv. L'Arxiv és un software creat per aquest institut per la realització d'inventari. A partir d'aquest, aquest també es connecta amb l'Arxiv digital, que es troba amb l'Arxiv, la base de les Arxivs, i a partir d'aquest es va connectant. Això és perquè veieu com es va connectant tota la informació a l'interès de la xarxa. Però, òbviament, perquè tot això funcioni, era una filosofia que és la que es descrivi totes aquestes connexions i ens arribi a portar la informació que volem. Que seria el registre de les dades. També perquè aquestes dades puguin ser interpretades i connectades pels ordinadors, s'han d'establir en tres coses que són fonamentals. Una, que són els identificadors persistents, i l'altre, el que nosaltres coneixem per la FITRE, amb el format estructurat és un RDF, i pel que fa als vocabularis, ens ho teníem en un format d'intercanvi de diversos. A partir d'aquí, ara començarem amb el que és el que fa des de l'arquitectura. Bé, suposo que quasi molts dels que ens coneixereu, el que fa des de l'arquitectura, com el cal haver controlat, desenvolupat i mostrat per aquest institut, que pretén normalitzar la descripció i facilitar l'accés a objectes vinculats a l'arquitectura i a les cultures materials. Des de l'antiguitat, fins a cada moment. Està pensat perquè sigui utilitzat per investigadors, museus, biblioteques, arxius, col·leccions de recursos visuals, conservadors, entre altres. Des de la seva creació, a principis dels anys 80, s'ha convertit en un vocabulari més utilitzat arreu del món. Actualment es serveix en més de 19 llengües, i el seu format és multilingüe. Compta amb la contribució d'experts i d'experts per la biblioteca mòbil. Al març d'aquest any, la AET contenia al voltant... al voltant de 40.000 registres, 56.000 s'incloem els candidats, els no publicats, i el nombre total del terme és de més de 350.000. És accessible en diferents formats, o sigui, si ja us ho dic, com coneixeu, a través d'online, a través del web, en taules relacionals que es poden descarregar, en fitxers en cinemaera, en web services, en moment ràpid, i des de fa aproximadament dos anys, a través del intercet o que hi hagi. És compatible i es pot utilitzar amb altres estàndards, com el Spectrum, el Ciutat de Catalunya, el Museu d'Andat i la resta de... que paguen tots els objectes que tenen tots els principals estàndards mundials. El Tesaurus s'organitza en 8 facetes. Les facetes són una agrupació homogènia de tecnologia. Els termes comparteixen característiques que es distingueixen dels membres d'altres facetes. Aquí podeu veure les 8 facetes en què s'organitza el Tesaurus. Conceptualment, és un esquema que va de l'abstracte al més específic. Una altra característica del que d'anys d'arquitectura és la polijerarquia, que vol dir que un registre o terme pot estar relacionat amb diverses facetes. Al cantó podeu veure la fitxa tipus del que és un registre dins del que va a l'altre institut. Ara va ser anunciat una explicació, tots aquests termes amb la seva traducció indicant-se
de llengua, veieu com també fan la distinció entre l'anglès britànic i l'anglès americà. A continuació ens diu també la faceta que té per tant aquell terme i la seva utilització dins de la geografia. L'any 2010, després de sortir de la infància en el Departament d'Institut, el Departament de Cultura va iniciar la seva traducció a català. Dos anys després, iniciaven l'aplicació del que fos accessible a la comunitat. Avui us presentem una nova prestació per a la navegació a través de les jerarquies que pensem ajudarà a la seva utilització. Ara bé, com a l'Ull de Murci, de quina opció, no? És que aquest just ahir va estar disponible en totes les prestacions. Fins ara només podíem interrogar el pedagog de per la introducció en la classe de consulta d'un germana. Ara hem afegit l'arbre de l'àrtic, en el qual se'ns mostren totes les facetes que podem anar a obrir independentment, com a una, a l'hora. Veieu? Ens identifica aquí el terme, ens explica les mostres de traducció al castellà, a l'anglès, els termes que per categoria i filosofia, i també hi podem anar a treballar amb l'Ubuntu i les dedicacions. Que si tinguéssim més com no, tant a treballar com a tancament, però el tindrem aviat, i ho hem de veure. Però també, hi ha una cosa, podeu introduir un terme, directament, el resultat que ens mostra és tot el terme, quin és el lloc dins del que valgui on està situat. Ens està dient la persona a la que s'ha fet dubtes, però també en aquesta funcionalitat que podem arribar a veure en tota l'estructura del que valgui on trobem aquest terme. Abans us estàvem parlant del pedagog del dret institut és per desigualtat, que pot estar dues de facetes del temps, en aquest temps. Aquí hem dit, per exemple, que les cultures tenen que la faceta dels objectes. Però si veiem... També ho està dintre de la faceta dels objectes. A través d'aquí sempre podem, en aquesta situació, triar fer la selecció de l'interna, que és més adient per quan estem fent l'accessió. Bé, això no... Millor que ho podeu, ho mireu des de la casa, eh? No s'ha de res. Però bé, ho... El mes d'aquest any es va iniciar la seva implementació. Tant en la cosa del que s'ha de dir. De la part de la fotografia no en parlaré perquè després ens en parlaran bastant tots els membres del grup de fotografia. Bé, per tant, per tal de portar la terme i valorar la seva viabilitat, prèviament, a partir de la base de dades consolidades, que és el conjunt de les còpies de seguretat que normalment ens entreguen els museus, i sobre un total de quasi 200.000 registres, es va realitzar l'establiment de les concordances amb els termes usats actualment en els camps nom objecte, nom d'objecte i material, que mantinguin una correspondència directa i semidirecta amb les estructures modalitats del treball. El resultat va ser un 90% de coincidència pel diccionari de material i un 62% pel nom d'objecte. Resultat que en conjunt valorem molt positivament. Paral·lelament, hem estat treballant els mecanismes per a la fiscalització i publicació de la versió catalana del Tesaurus
i el sistema de comunicació per a la incorporació de nous termes. També l'alineació amb altres vocabularis. Per la implementació del treball, es va creure necessari realitzar una prova pilot entre els museus, a partir de la qual estendre-ho a la resta dels museus. El procediment que s'ha pensat era el desenvolupament d'un document marc que serveixi com a guia de treball per a tots aquells museus que vulguin implementar el treball com a vocabulari controlat de referència, la creació d'una aplicació per automatitzar el canvi i el suport i acompanyament del Departament de Cultura al llarg de tot el procés. Pel que fa a la prova pilot, s'oferien tres museus. Vam tenir la sort que vam voler tot participar voluntàriament, el Museu Nacional de Catalunya, el Museu d'Arqueologia de Catalunya, el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Està prevista l'elaboració d'un informe amb els resultats obtinguts i us convocarem en una reunió per explicar-nos els resultats. Probablement, vistes les dades, a l'inici del mes de setembre, de desembre, perdó. Què sabem fins ara sobre l'ús dels vocabularis? Com els definim les institucions? Un conjunt reduït de termes s'utilitza amb molta freqüència i de manera transversal entre diversos museus. Cal tenir en compte que aquest aspecte de cara a establir estratègies de normalització i adaptació dels vocabularis dels vocabularis controlats. També cal tenir en consideració els termes poc freqüents però que donen resposta a les necessitats documentals específiques de determinades col·leccions. Bé, ara ja per finalitzar, les properes actuacions que tenim previstes és continuar amb el reposament a l'espai que presenta la Fòria de Fotografia, la implementació del que s'ha utilitzat i que procura el nivell de la xarxa de model d'art, l'actualització de la versió actualitzada de la versió del que s'ha de fer. I bé, deixem aquí. Moltes gràcies.